El compromís de la SIC en la defensa del sistema Braille. Diari de Terrassa, desembre del 92. Dos egarenses en una nueva sociedad para la integración de ciegos. Des del naixement de la nostra entitat l'any 1992, des de la SIC, l'Associació Catalana per la Integració de les Persones Cegues, hem treballat molt perquè el braille ens garanteixi el nostre dret a la informació en diversos àmbits de la vida quotidiana. En aquesta línia, la SIC ha desenvolupat nombroses accions, com ara l'elaboració, el 2003, del document titulat A favor del sistema braille, àmpliament difós, que resumeix els nostres plantejaments al respecte com a entitat i recull les nostres principals reivindicacions sobre el tema. La Comissió de Política Social del Parlament va aprovar per unanimitat una proposició no de llei sobre el reconeixement i la impulsió del sistema braille. Des de la SIC hem treballat molt perquè el braille sigui una realitat en el marc normatiu del país. El 2004 vam promoure proposicions no de llei tant al Parlament de Catalunya com al Congrés de Diputats. I hem treballat molt perquè la llei d'accessibilitat i el codi que la desplega contemplin el braille com un recurs essencial. L'any 2008, per primera vegada, vam poder votar a les eleccions de manera secreta i autònoma amb el kit de votació accessible. Aquí fora posa elecciones al Congreso de los Diputados 2008, Tarragona. Va ser gràcies a la llarga lluita de la nostra associació que encara no ha finalitzat, ja que a les eleccions municipals no s'ha implementat cap sistema de vot secret i autònom. El 2009, amb motiu de la celebració del bicentenari del naixement de Louis Braille, la nostra entitat va dur a terme una campanya divulgativa mitjançant l'edició d'un punt de llibre que es va distribuir entre partits polítics i institucions. S'hi recollien 6 reivindicacions pràctiques de l'ús del braille en la vida quotidiana, algunes de les quals s'han dut a terme. Hola, bon dia. Hola, què tal? Tindries una caixa de paracetamol? A partir d'aquesta campanya, vam aconseguir que les nostres targetes sanitàries duguin la identificació i la numeració en braille per poder-les distingir de les demés que portem al moneder. Vam promoure mocions per demanar que es posés el nom de Louis Braille a carrers o places dels diversos municipis i en alguns ho vam aconseguir, com per exemple a Rubí, Barcelona o al Prat de Llobregat. L'any 2013 vam editar un relat de Joana Raspall, en el seu centenari, en una versió integrada en braille i tinta per mostrar com poden ser els llibres inclusius. L'any 2016 vam actualitzar el document en defensa del braille i vam crear-ne un amb el títol Braille i tecnologia han de coexistir. Hem treballat molt perquè la legislació catalana i estatal reculli el braille com a codi bàsic de lectura i escriptura aplicat a força àmbits de la vida quotidiana. Emissió de títols té mobilitat. Emissió de títols magnètics. Hem demanat que hi hagi indicacions en braille als transports, a les màquines expenedores de bitllets, i n'hi comenci a haver a les baranes de les escales del metro, a les marquesines o als pals de les parades de bus, entre d'altres. Les màquines de vending de bitllets, a part del braille per poder-nos orientar, necessitem el braille per poder fer les operacions de compra de bitllets.